taula. No sé si en algun moment se notava una mica de repercussió de la és que estem molt afectats pels fets que s'han produït avui, que han portat, per exemple, a l'exili de la companya Marta Rovira. Parlem no només de drets civils i de drets humans en aquesta moció. Parlem d'això i de principis democràtics. Principis que avui mateix, dia d'avui, dia 23, s'han vist violats. El principi de la separació de poders, que fa dies que és inexistent, però que avui encara s'ha vist més aprofundit. Les garanties democràtiques totalment inexistents i la llibertat. Em permetré llegir un fragment d'un autor que està molt en moda, que es diu Wolf Liemen, en un llibre que es diu Per combatre aquesta època, que diu a la seva pàgina 20: democràcia, llibertat i civilització. El significat d'aquestes paraules és més important que mai ara que ens enfrontem al virtuosisme de les mentides i a la tergiversació del significat de les paraules que forma part de la naturalesa del feixisme. L'Estat està fent servir tots els seus recursos en una operació de càstig personal i col·lectiu sense precedents, inventant-se acusacions i delictes. Una operació de càstig i revenja totalment indigna i inadmissible en què els jutges han entrat al Parlament per inhabilitar, empresonar i imputar. Per damunt de l'ordenament jurídic que diuen servir, tot en nom de la unitat d'Espanya que s'ha demostrat que és prèvia a qualsevol dret i a qualsevol justícia. Com diu el mateix filòsof que acabo de citar, Wolf Liemen, el feixisme que sempre treu el cap en nom de la llibertat, l'únic que vol és destruir la llibertat. És així que per iniciativa d'un partit feixista com Vox i d'una fiscalia guiada pel govern de l'Estat amb el suport de PSOE i Ciudadanos hi ha presos polítics